Bueno, este era el conte del ratolinet Tolinet. En un cauet, baix la soca d'un arbret, va néixer un ratolinet, anomenat Tolinet. Son pare Tolí i sa mare Tolina li donaven tota la seva estima, ja que era un ratolinet molt especial. Mami, papi, hola, hola. Tolinet tenia allò que cap ratolí ha tingut mai. Tolinet tenia 3 ullets, 2 en la careta i un en el culet. Hola, us estic veient. Ara no, ara sí, ara no, ara sí. Sí? Tolinet tenia molts amiguets, amb els quals compartia jocs i bons ratets. Hola, ale, anem al tobogán a tirar-nos, ale. Que guai. Estem ahí en el parc de les escoles, eh? Hola. Vosaltres també aneu al tobogan? Sí? També jugueu en el parc? Us agrada el parc molt? Ah, igual que a nosaltres. Tolinet era el vigilant del grup. Anava sempre l'últim, darrere de tots, atent a qualsevol perill que poguera sorgir. Ai, tu mira per el culet a veure si ve algun gatet o algo, eh? Vale. Ai, mare. Quan Tolinet cridava «Perill, perillet, amagueu-vos, ratolinets!» i més prompte que canta un gall, tots corrien a buscar amagatall. Ai, cuidao, que mos venen a buscar, cuidao.
Una vegada, Sarnós, el gat més perillós, va voler pegar-los un sustet. I el sustet se'l va emportar ell gràcies a Tolinet. Soc Sarnós, el gat més perillós. Em menja ratolinets i xiquets. Heu vist ratolinets per ahí? Sí o no? No m'enganyeu, eh? Perill, perillet, amagueu-vos ratolinets, que ve un gatet. Un parell es van amagar dins d'un potet, 3 dins d'un foraet d'una paret, un altre dins d'un cartonet de llet, i l'únic que no va poder amagar-se va ser Tolinet. Ai, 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 ai. Este ratolinet me'l menjaré jo. Per on està? Digueu-meu. On està? On? Ai, ai. Ai, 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 ai. Arropidet, tapant-se el cabet i amb el cul i el rabet ben plantaet, es va quedar Tolinet, sense poder fer res. Quan Sarnós a menjar-se l'anava a anar, al veure un cul amb un ull i un rabo d'alt, menuts sustos van portar, i del bot que va pegar, dins del basurero se'n va anar a parar, i mai més ens va molestar. Oh! Ja s'acaba.